el perfil sociocultural de persones que s'acosten al budisme acostumen a ser de nivell mitjà alt. Amb això vull dir, no només són persones que tenen un poder adquisitiu important, sinó que sobretot tenen nivells formatius molt elevats, és a dir, la majoria d'ells tenen perfils universitaris. Per mi, sí que és molt probable que hi hagi un cert impacte del que és la crisi econòmica que està afectant a l'estat espanyol i l'augment de centres budistes. No? Al final no oblidem que aquesta crisi econòmica, vinculada també a una crisi social més àmplia, prové sobretot de la part material, del pla material d'existència. No? I justament el budisme, un dels missatges que intenta transmetre és que el pla material no és tan important, que no és tan necessari com ens pensem en el món occidental aferrar-se al plànol material i que hi ha moltes més coses a part d'aquesta visió simplement econòmica o més de supervivència de l'existència. Llavors, justament, penso que les persones que estan patint la crisi, que formen part de classe mitjana, són aquelles persones target pràcticament del que és el missatge budista actualment. Els principals nuclis urbans on hi havia centres budistes eren Barcelona, Madrid i València. Però una quarta part de tots els centres budistes d'Espanya estaven ubicats a Catalunya. Llavors jo crec que s'hi combinen diverses coses, no? I és que Catalunya reuneix diversos dels requisits que tenen les persones a nivell individual i això es tradueix a nivell agregat. I amb això vull dir que és una zona relativament rica, amb persones relativament formades i on a més hi ha bastant sector crític o respecte a la resta d'Espanya hi ha sectors relativament força crítics amb el que és l'Església catòlica, no? I per tant crec que és un pòsit important.